La tercera edició del Festival Llavors ha continuat aquest dissabte a Balaguer la seva programació. Ho ha fet al monestir de Santa Maria de les Franqueses, amb les actuacions de les companyies La Calíope, Matrimoni Moucles Sentís i l'espectacle Abore. La Calíope ha presentat l'espectacle de dansa Nous Emily, 5 dones amb diferents històries que es permeten ser elles mateixes i a les quals els uneix la lluita per ser fidels a allò que elles mateixes valoren i desitgen. La nostra sang és creença, la nostra sang és fe, la que ens fa crear, la que ens fa créixer, brollar, curar, despertar soles, sí, soles, però també unides, lliures d'assetjament. Pel que fa a Matrimoni Moucles Sentís, ha presentat l'espectacle La Intempèrie i Los Inimitables, el viaje del duende. En aquest cas, es tracta d'una proposta que s'ha fet a l'interior del monestir i en la qual els assistents han pogut gaudir de diferents disciplines, dansa, teatre i música. Una interpretació que ha encarnat Lorca, Lola Flores i Camarón de la Isla. I amb Abore i l'Electrojota, a l'exterior del monestir, el Llavors ha tancat la jornada d'aquest dissabte. L'espectacle fusiona la jota tradicional i la música electrònica i també forma part del programa Capital de la Sardana 2022. Abore és un espectacle de música i dansa arriscat i vitalista i divertit, una tradificció amb moviments ancestrals i moderns, tecnologia amb eixades i una creativitat contemporània amb textos antics. Va haver un senyor, un periodista musicòleg, Moreira, que va fer un recull en 2 llibres sobre el folclore 130 anys detrás, no? I gràcies a aquest recull aquí se van establir una mica los materials que hi ha a l'espectacle, no? Bàsicament és dansa i música. La música és d'arrel tradicional i també està feta en teclats i ordinadors, i la dansa també té una arrel tradicional i una arrel d'investigació, de contemporaneïtat. Llavors, el que està passant tot el rato en aquest espectacle és que estem en el passat i en el present, en el passat i en el present. I en aquest anar i tornar hem fet una versió del que seria la cultura de la jota tortosina, que és una cultura que per la situació geogràfica se barrejava, no? És a dir, en este pujar i baixar del riu, en este anar i tornar, en gent que anava i venia, culturalment va ser molt ric este període. Segons Albert Bonet, responsable de la Xemeneia, espai de dansa i moviment, sempre s'ha pretès que el pal de paller del festival sigui la dansa i les arts en moviment, i cada any s'intenta implementar una mica més aquesta disciplina davant d'altres. Aquest festival, el pal de paller sigui la dansa, i aquesta tercera edició, donat que ni és pandèmica ni és postpandèmica, ja estem amb tota la normalitat, encara amb molt més motiu, no? Per tant, totes les propostes que s'han portat hi ha un component important de la dansa i confiem que agradarà i que a la gent li crearà inquietud i que pugui experimentar sensacions a través de la dansa. Aquest divendres va tenir lloc les primeres actuacions del Llavors al centre urbà de la ciutat amb 2 propostes de les companyies Moveo i En Diciembre. La primera va actuar a l'Avinguda dels Països Catalans i la segona a l'escenari exterior del Teatre Municipal. El festival Llavors acabarà la seva programació aquest diumenge a la Sala La Mercantil, que acollirà 2 propostes de la mateixa companyia, els Escultors de l'Aire. La primera a les 12 serà un taller de dansa en família i la segona, a Skin Poem for Cozy House, a les 6 de la tarda, un espectacle de dansa. Totes 2 es duran a terme a la mateixa sala, amb la qual cosa el Llavors també vol posar de manifest les col·laboracions artístiques entre diferents agents culturals de la ciutat.